Muñoz ha anunciat avui la seva retirada com a lluitador professional de kickboxing després de 15 anys en actiu. Ho ha fet avui, dia que celebra el seu 37è aniversari. Muñoz, que viu a Holanda des de fa anys, es dedicarà a partir d'ara a entrenar i ser professor d'educació física. Jo quan vaig començar a lluitar a Barcelona el 2005, avui fa 37 anys, són 15 anys, no? Lluitant i entrenant cada dia, jo només volia anar pas a pas, un combat, a veure si m'agrada, dos combats, a veure si no sé què, tres, quatre, quan t'ho descomptes, ja portes 20, 30 combats, has sigut campió d'Espanya, després has sigut campió d'Europa, després vaig ser campió del món, això va ser un dels punts àlgids, no? Després de l'últim combat a Màlaga fa un any, en arts marcials mixtes, va ser una decepció molt gran, que la derrota vaig perdre. I durant aquest any he estat rumiant, si seguir, si no. I mira enrere, i clar, una cosa que em costa molt pronunciar-ho en paraules, no? Perquè és part de la meva identitat. De jo, de Fran Muñoz, jo soc lluitador, però és que ja no soc lluitador. No lluitaré mai més. Tot té un final, tot té un principi, i aquest és el meu final com a lluitador. I ara m'agradaria en el futur compartir els coneixements que poc o molt sé i seguir formant-me com a professor i com a persona, no? No mai acabes d'aprendre, no? Segons ciutadania més, no? Veure que no hi ha barreres i que s'alegraven dels meus campionats esportius, tant a nivell polític com a nivell social, quan vaig pel carrer, veure això realment, els meus pares, això realment és el que em porto, veure el reconeixement, no? De que veu l'esforç que m'ha costat, no? Que ningú m'ha regalat res. Realment em quedaria amb això, En un futur vull retirar-me aquí, ja, retirar-me com a persona, no? Quan es quedin els 10, 15 anys de vida, 20, i segurament muntar una petita escola de lluita, d'esport, o el que sigui, i deixar alguna cosa, no? Físicament, quan jo no hi sigui, no? Per les pròximes generacions, és el que m'agradaria acabar aquí a Ciutadella de Menorca.